La història de la meteorologia i de l'astronomia catalanes no s'expliquen sense el mecenatge de Rafael Patxot i Jubert, nascut a Sant Feliu de Guíxols l'any 1872. Patxot, fill d'una família d'industrials surers del Baix Empordà, va invertir bona part de la fortuna que va heretar en la creació d'institucions d'investigació i beques d'estudi a l'estranger, que contribuirien en gran mesura a la modernització del país. Patxot va crear un entramat d'institucions d'investigació, foment i difusió cultural, acadèmica i científica que ell va anomenar fundacions familiars de recordança i que serien pioneres en la recerca, estudi i divulgació de l'antropologia catalana. Van recuperar i divulgar el corpus documental que explicaria la història del cançoner català o de la masia catalana i financiaria el treball de Joan Coromines en l'Onomàsticon Catalonia. Però la més destacada aportació del mecenatge de Patxot a la societat catalana seria en el camp de la meteorologia i de l'astronomia. Rafael Patxot va ser un dels primers meteoròlegs catalans. L'any 1911 va fundar i va instal·lar en la seva pròpia casa l'Observatori Català, dotat amb un gran telescopi d'observació que més endavant lliuraria en la seva totalitat a la Societat Astronòmica de Barcelona. I l'any 1921, durant el govern de la Mancomunitat de Catalunya, seria el principal finançador del Servei Meteorològic de Catalunya. Patxot no tan sols va sufragar totes les despeses d'habilitació d'un espai destinat a aquest servei, que va ser emplaçat a la Torre del Rellotge de l'Escola Industrial, sinó que també va pagar el material i el personal de la secció nefològica, la que observava i estudiava el moviment dels núvols. L'any 1924 el cop d'estat militar de Primo de Rivera va desballestar la Mancomunitat i la seva titànica obra científica i acadèmica. En aquell escenari de repressió cultural i lingüística, Patxot va intensificar els seus esforços i seria precisament durant aquella fosca etapa que gràcies al seu mecenatge es completarien els estudis de recerca que consolidarien la base de la meteorologia i de l'astronomia catalanes. El seu compromís amb Catalunya l'obligaria a exiliar-se després de la Guerra Civil Espanyola, però fins i tot en la seva situació conservaria el seu esperit de mecenatge, que el portaria a socórrer econòmicament als exiliats catalans.